Chico femenina. Dus people, dat zal wel eens in de staat. Sí, les com a nosaltres, que quan venen jo quan vaig T'has preparat per Pol Fred i... Ahora voy a comer un pan. ¿Ha caído a ti? Satu lagi. No, no en ve. Có lo bài sẽ đi bên. Đâu, cứ phải số. Da quanto virgolette? Non è per aigua. No. Sì. Adeu. Va bem, já. Um pouco de umito. A 4 gotas.
Sí, ho pareix. Fora, molta vegada. Són cotxes rosats, però... Hola. Ja, bon dia. Bon dia. Va bé. Van als No, sí, no m'ho queixaré gaire. Adiós. Tots. Ja està. Ara hem d'anar cap aquí baix. Sí. Cap aquí no passem, Però tan gros que no passam ja. Va bé. Au. Aquí podem passar cap aquí baix. Si no, no hem anat a passar. Hola. Querrá ver todas las películas. El simulador en 6D. En serio, eso no lo sabía yo. Hombre, ha de tirar. Vaja. Esto es... Joan. ¿Qué tal? Vinga. Ah. Ja t'ho diràs tu. Com va bé? Ja ho firam molt. No, acabat d'arribar. Acabat Està molt d'arribar. escampat, això. En aquest dia. Hola. Cuando dónde vamos? No te puedes meter en el Però molt bé, llenya. Qui se l'ocorreix? Vol dir alguna cosa de la fira? Mala persona. Hauré d'inflar l'altra, vos m'ha que m'hi va bé.
Tengo un mes. Carrito, cariño. Bueno, se va a verla ya está. Bueno, está bien. Sí. No, ya, empeñará un poco. Ya aquí. No, ya dic que no. Ja dic res. Va com atura'm. I això se pot fer net amb aigua. Si això se pot fer net, amb un pedacet... Home, si ho han de tornar a fer, veuràs tu. Quan serà això? Ah, bé, també. Ja no em porten aquí. També. El telefònic, el telefònic. Anem-nos. Hai perdido. Ja està. Jo m'ho guardo 4 euros per passar. Non solo ma se non c'è. Guarda això. Non solo ma se non Sí, fem moltes voltes. Claro, también. Muy niñero. Ya gusta de la arroz con tu madre. Ya le gusta la hermano de 17. Ahí está.
Yo no me fío de esto. Borja! Ni luz ni vídeos de esto. Es necesario hacerlo en 6D y nosotros lo hemos conseguido. El simulador 6D. Hola. Contamos con cámaras de seguridad en el interior. Y eso de bucle one, ese tubo que se ¿Eres el de hacer pompas de la patrulla canina? Pompas ¿Ayer no saliste con tu padre? Sí, ayer salí por la mañana con mi padre. Por lo menos la bañé ayer.